La coberta que va guanyar el premi a la coberta és L'artilleria de Mr. Smith, de Francesc Puigpelat. És una novel·la publicada per Bambú. Guerra civil, Batalla de l'Ebre, Terres del Segre, dos amics, un a cada banda, un objecte simbòlic en la novel·la, que és un tanc rescatat del fons del Segre, que acaba al Segre, un tanc del bàndol republicà, que entre totes les coses d'alguna manera acabaven creant l'imaginari suficient com per poder explicar totes aquestes coses a la coberta. Jo ja tinc diversos Joncedes, em vaig guanyar alguns, em van guanyat en 3 edicions diferents, i el premi sempre és un premi que està molt bé perquè és la pròpia professió que te'l dona, els representants de la professió. En aquests moments et diria que quasi els que més m'emocionen de totes maneres són els que reben els alumnes de l'escola on dono classe, que l'any passat ja en van guanyar un, aquest any també l'han tornat a guanyar amb els projectes finals, perquè jo crec que els premis estimulen molt el manteniment de les ganes de fer coses i l'estímul per millorar. I els premis, de la mateixa manera que hi ha premis que premien una trajectòria, hi ha premis que són molt motivadors per la gent que està fent els primers passos, i en aquest sentit quasi diria que els que trobo que són més significatius són aquests.